A més d'aquest projecte, a l'escola ara estan fent un altre, que és un projecte d'innovació amb una mancança que hi ha a Inca actualment, que és la plaça de toros, que ara us explicarà en Daniel un poc de quin problema veuen, i l'assignatura, bé, no és una assignatura, una part de l'escola va en enriquiment, i en Kika estan intentant posar-li una solució a aquest problema. Daniel, si li pot contar? Sí, bueno, el problema que hi ha és que a la plaça de Todos està en molt mal estat i a més s'utilitza molt poc a l'any. I el que hem pensat és utilitzar-la per posar tendes o utilitzar-la per altres activitats com paintball, cinema a l'aire lliure o concerts. Vale, seria més com una part cultural. No? I ara, per exemple, aquesta idea vos va sorgir a tots en el principi o vareu tenir altres idees? Sí, o sigui, aquesta no va ser la primera. No. Val? I què vareu fer això? Cada un pensava una? Ho fèieu en grup? En grups. En grup. Val? I quines altres idees, per exemple, varen sorgir? El tràfic a Inca també va sorgir. Val? I per què vos vareu quedar amb aquesta opció de la plaça de toros? Perquè creiem que era la més adequada per ara. I un poc més original, no? També. Sí.